El nivell professional jo crec que ma mare l'ensenyança és el que més li agradava i era una ensenyança molt distinta a l'ensenyança que en aquella època se donava. A les xiquetes se'ls ensenyava a resar, a fer llavors, no sé com se diu ara en valencià, a fer canxillo, a fer bordats i coses d'estes. I a ma mare les xiquetes les ensenyava el mateix que als xiquets se'ls ensenyava matemàtiques, se'ls ensenyava física, se'ls ensenyava ciències naturales, eixien d'excursió i replegaven les xiquetes flors, i entonces ma mare les explicava les flors, lo que eren los sépalos, los pétalos, el càlid, com se reproduïen, el polen, totes aquestes coses que eren, a les xiquetes les prestaven molta atenció i les agradava més això que no estar fent ganxillo. I així era com ma mare normalment treballava a l'escola. A nivell personal, pues era una dona molt recta, sempre, normalment tot el que deia tenia raó, perquè sabia molt i a més sabia parlar i sabia expressar-se i el que sentia era el que expressava. I a ma mare era molt difícil que qualsevol l'enganyara dient-li coses, no la convencia de res, sinó ella la que veresment estava en la idea i se li coneixia. I ella abogava sempre pues, per la igualtat, perquè la igualtat tant entre els xiquets i les xiquetes com entre els que feren molt rics i els que feren molt pobres. Pensava que el seu era que fos una societat que tot el món tinguera per lo menys lo suficient per viure tranquil·lament. Jo crec que aquestes eren les idees que tenia ma mare. A pesar d'això, son pare era una persona que no era pobre, no que fos molt ric, però era un home que tenia terres prou que les havia guanyat ell. De lo poc que havia heretat, a base de treball i esforç, havia augmentat i sempre tenia treballadors i treballadors els que tractava sempre com devia ser. O sigui, ningú treballador tenia problemes en ell perquè l'escatimava el jornal o coses d'aixes. I això crec que és el que ma mare ha heretat. En canvi, sa mare era una beata, però era molt bona persona. Se dedicava, agarrava el catre i se n'anava a missa per l'esprà, a missa no, a la iglesia. Tots els diumenges s'anava a missa, s'empenyava en que jo anara a la processó i jo no tenia ganes d'anar a la processó, però per donar-li a ella el gust de que el seu net anava a la processó, pues ella me portava el ciri que l'havia comprat i la veia jo quan passava pel carrer la cara de satisfacció que tenia de veure que el seu net anava a la processó. Però era una cosa que no tenia ninguna idea de res. No era més que la costum que ella tenia i de la que convivia. I a ma mare l'educació era el que més li atraïa. És a la gent educar-la, i sobretot a la gent jove, als jóvens, parlar-los, canviar l'educació que havia tingut ella era una educació, primer en l'escola primària, després les monges, que allí va arribar a ser, li van ajudar a ser mestra. I allí era una educació, a part de el que va estudiar, pues, d'anar a missa, de resar el rosari, totes les coses que se fan en una escola de monges. I això ella no ho admetia perquè era l'única manera de poder estudiar. Però les idees seues no eren eixes. Ella va fer, estant en les monges, es va fer mestra. Després se va fer perito mercantil i va fer el batxiller. En el batxiller tinc allà un llibre que el podeu veure si voleu, que és un resum de totes les promocions de l'Institut Luis Vives, i ahí està el curs de ma mare i està també el meu de ma mare, són 200 i pico, i a soles n'hi havia 9 dones. I el promedi de nota que va traure va ser de sobresalient. Després de perito mercantil
va seguir estudiant i es va fer professor a l'Escola de Comerç de València i es va acabar el professor mercantil. I que va ser la primera dona que es titulà professor mercantil. I després anà a Madrid i en Madrid en 3 anys va fer la llicenciatura de Ciències Químiques. Me recorde de l'escola de ma mare, me recorde el que antes dia de que per l'esprà potser feia coses extraescolars, com no sé d'on va treure una càmera de projecció, que era una càmera Patebavi, en blanc i negre, clar, en aquella època, i passava algunes pel·lícules documentals, i la de que me'n recorde jo era la circulació de la sang, que sabia el cor, com passava la sang, com explicava la sang arterial, la sang venosa, i coses d'aixes feia molt a menut. Tenia també una biblioteca, que la biblioteca la portaven les xiquetes. Elles eren les que donaven els llibres, escrivien qui se l'havia portat, quan el tenia que tornar, quan el tornaven... O sigui, la llavor de bibliotecàries. I inclús editava una revista que era Caperucita Roja, que jo me'n recorde que eren unes llandes plens d'una gelatina que feien allí, i s'escrivia en uns llapis de colors però especials, en unes quartilles, més que unes quartilles, en uns folios. Després això ho ficaven allí damunt, tenien un ratet, ho llevaven, i hi ha paper que ficaven damunt un ratet, se quedava, i feien, no sé, potser podien fer 15 o 20 impressions. I ahir totes les xiquetes de l'escola participaven. Les més xicotetes feien dibuixos. Jo, perquè ser el fill del mestre, m'imagine, en una tinc un dibuixet també fet, d'unes barraquetes, em pensa, i una palmera, en una de les edicions. Les altres feien també problemes, com se resolvien, feien també comentaris fent de tot, les més majors fent ja hasta entrevistes periodístiques a gent, fent el que es fa en un periòdic igual, feien elles. Inclús tenia la darrera plana, era anuncios, i els pares de les xiquetes se podien anunciar de la carpinteria de fulanito i tal, maderes de no sé què. O sigui, era tot un periòdic que jo li vaig donar, em penso que va ser a Carmen Agulló, l'exemplar que tenia de Caperucita Roja, que l'ha exposat en alguns puestos. Era un exemplar molt bonic. Ella disfrutava de ser mestra, disfrutava d'ensenyar i fer aquestes coses, i que les xiquetes se sentiren majors, que feien les coses dels majors i aprendien a fer-les. Una cosa que feia ma mare és que, quan venia, antes de que tancaren l'escola, quan ja feia bon temps, ella tots els dies, o quasi tots els dies, s'alçava més pronte i anava caminant a la platja, que són quasi 2 quilòmetres, i tornava. Estava allí un rato a la platja i tornava. I després ja anava a casa, s'arreglava i anava a l'escola. I les xiquetes que volien acompanyar-la, entonces anaven ella, i hi havia moltes xiquetes que l'acompanyaven. Arribaven a la platja, es llevaven les sabates, corrien un poc per l'arena, i després ja es ficaven les sabates i altra volta per acá. I anava contant-los, donant-los lliçons, es pot dir. Lliçons de naturalesa, si era haver anat a la platja, el que era la platja, el que era el mar, fer moltes coses, sempre parlant i educant. Una de les excursions que solien fer, com prou de freqüència, era anar a un recholar que estava a prop d'Oliva, estava en camí d'Alacant, a l'eixida d'Oliva. I allí li donaven fang, del que feien les recholes, perquè les xiquetes l'utilitzaren en treballs manuals i feren modelats, fent borreguets, fent de tot. Fent motitxes, Això era una de les coses que normalment feien, a part que estaven tot el dia en el recholar allí. Jo crec quasi com amigues. Jo veia que, no sé, que tenien les xiquetes confiança per
para decirle, doña Carmen, esto tal, veía molta, no sé, com molta sempre la tractaven de doña Carmen i la tractaven amb molta familiaritat. Jo crec que ninguna xiqueta li tenia por a ma mare. O sigui, no era dels mestres que jo anava a una escola que t'enseñaven la tabla a multiplicar i si t'equivocaves hacia la mano i te pegaven una paleta a la mà. Això, vamos, a ma mare li pareixia una atrocitat. Ma mare disfrutava ensenyant i feia tot el possible per ensenyar lo millor que pudiera ser per les xiquetes. Era la plaça, me'n recordo de la plaça, la part d'enfront era el carrer que jo vivia, al terminar el carrer, que terminava una plaça, a l'esquerra n'hi havia una farmàcia, a la dreta, a l'esquerra estava el carrer, no sé on estava Fina Olímpia, i enfront estava l'Ajuntament. L'Ajuntament era l'entrada principal de l'Ajuntament, i a l'esquerra pujaves un poc, només girar per l'esquerra, girar i estava a l'entrada a l'escola de ma mare, que estava en el cantó de l'esquerra de l'Ajuntament. Era molt ample. A l'entrar tenies que pujar una escaleta perquè l'Ajuntament està un poc en pendent i ja l'escola estava plana. Les primeres finestres estaven altes i les últimes estaven ja a nivell de carrera. I entraves, tenies a la dreta, n'hi havia una habitació molt gran on estava la biblioteca, hi havia un estanç allí encristal·lat tot ple de llibres i unes taules molt grans, jo crec que eren borriquetes de tableros damunt, on les xiquetes feien treballs manuals, on se feia el diari, on treballàvem per fer coses manuals. I després estava a l'esquerra, pujant un poc en tarima, estava el pupitre de ma mare i de baix estava tot ple de bancs que tenien, pupitres que tenien el tinteret per la tinta i que no estic segur, em penso que s'alçaven així i podies ficar llibretes i coses. I que una cosa que allí feien molta volta que donava gràcia és tirar un tros de tiza en el tinter i el que anava punxava la tiza i el deixava el quadern tot ple de tinta. Això era alguns que feien alguna maldat, o algunes, vamos. Això ja no la de ma mare, no la de sí. Ma mare estic pensant que això no ho era consentit. Clar, clar, clar. Jo allí en Oliva tenia molts amics. Me'n recorde que quan era més matxoret, això és una cosa un poc rara, però estava el poble dividit un poc entre el poble que estava a la part alta i el poble que estava a la part baixa. Jo estava en la part baixa, però vamos, érem amics tots. I feien arca. Jo no sé si sabrà el que és arca. Arca és tirar-se pedres. I els de la part alta sempre anaven, hi ha una muntanya ahí que diu Santaneta, sempre ficaven, com vivien a la part alta, se ficaven dalt. I anàvem vosaltres tontos i totes les pedres caien a vosaltres. I això me'n recorda molt perquè estava prou, jo no volia anar i estava prou assustat perquè sabia que perdíem sempre. Jo he tingut la sort de que quan me borrejaren en Oliva era en vacacions i estàvem en Silla. I quan m'emborxaren en Silla estàvem en Oliva. De totes maneres, jo recordo, estant en Oliva, bombardejos a Gandia, i des d'Oliva s'escoltava i se veien caure, jo no sé si serien bengales o què, però entre llum se veien les paves, com unes llumenetes que caïen, però devien ser bengales, jo no sé el que era allò, però se veia el bombardeig. Jo me'n recordo que deia que un bombardeo va baixar a la planta baixa i ficar-se baix de l'escala. Això és el que... Hi ha voltes, crec, però ja no estic segur d'haver sonat l'alarma, perquè l'alarma sonava i tot el anava, i quan acabava tornava altra volta a sonar, perquè la gent sabia que havia acabat.
Jo crec que terminant la guerra ja no va donar classe de res. Perquè anàrem així, ella tornarà a Oliva, em pense, però ja seria a fer gestions i la casa, desmuntar la casa i la ficaren en la casa de mis abuelos, en la cambra, i ficaren tots els mobles. I allí es passà, fins que passats no sé quants anys, la rehabilitaren i li donaran una escola en Bétera. Per què? Perquè ja presentà una quantitat de proves. Les proves que n'hi havia per condemnar-la eren unes proves que deia és una roja, i en això s'acabava la prova. I me van portar impresos i, a més, firmats per l'alcalde, perquè ja feia que els que ho digueren que l'alcalde es posara el visto bueno. Portar un munt d'informes de la gent que inclús era addicta a Franco. Que una cosa que sigui addicta i altra cosa que a una dona l'estimen o no l'estimen. I gràcies a això no van tindre més remei, jo crec que absoldre-la. L'havien condemnat a 30 anys de presó. I a més va ser un consell de guerra sumaríssim i urgente. Urgente és que no donava temps a presentar proves perquè l'absolveren. Jo d'això m'entenc molt poc perquè això ma mare m'ho tenia, no volia que jo tingués la preocupació. Jo estava ja molt raro, però jo estava, entonces ja m'havia portat a Silla i allí vivia en Silla i sí, la veia molt mal, s'encontrava molt mal, la veia molt excitada, molt trist, molt deprimida, però no em vaig, de la realitat de tot això, em vaig donar compte ja un poc més avant. En aquest moment jo crec que no era capaç d'entendre el que li passava. Pues, quan a ma mare li llevaren a l'escola, va entrar un poc en depressió, un poc no, molt en depressió. Per ella el problema era un problema molt gran perquè em tenia a mi, tenia que educar-me. Ella sabia que els seus pares la tindrien sense ningú problema, però tenia un problema molt gran i jo vaig notar en ella un canvi d'una depressió molt gran. Però va tindre valor i tal, a pesar de la condena que li van fer, presentar una defensa, anar a Oliva, parlar amb la gent que coneixia, la gent que la coneixien a ella, i traure els avals suficients perquè n'hi hagueren molts avals dels retors, de les monges, de la gent, dels pares de les xiquetes, i aconseguir que, ante tanta abrumadora a favor d'ella i en contra res, l'absolgueren. Però, a pesar d'això, fins que li donaren a l'escola, ho va passar molt mal i va tindre que donar, ocultament, perquè ho tenia prohibit, classes de comptabilitat a alguns, altres de recuperacions de batxiller, i sempre tenia algun alumne que era el suficient perquè pogués atendre les necessitats meus, que era el col·legi el pagaven els tios meus per part de mon pare, però el vestir, el transport i tot això ho tenia que pagar ella. Entonces va estar en casa de sus pares, els abuelos meus. Allí li prepararen una habitació que estava... Un dels fills tenia 3 fills, Pepe, Adolfo i ma mare. Ma mare era la major i el més xiquet vivia amb els pares, estava solter. Entonces el més xiquet el trasladaren a una habitació xicoteta que n'hi havia en el rebost que estava a l'escala, en un catri xicotet allí, i a ma mare li donaren l'habitació gran que admetia 2 llits, un era el de ma mare i un altre que dormia jo. I que havia inclús l'escriptori que tenia, el va baixar i el va poder ficar allí perquè jo estudiara. Ella tirava, perquè els meus pares, els meus abuelos, jo crec que li donaven el menjar i el dormir, però per comprar-me a mi roba i sabates i coses d'aixes. Ella donava classes sense que sabera ningú, ocultes, classes de comptabilitat,
classe d'ajuda en batxiller a xics d'allí del poble, que ja ho sabien, que hi anaven i allí en la taula de menjar allí es donava classes, a lo millor era una soles, a lo millor eren dos o tres. Jo me'n recordo que per aquestes praes anaven alguns alumnes allí a donar classes. I això era el poc diners que tenia. Mon pare estava entonces en Melilla, m'enviava algo de diners també. A mi afectava que jo també no tenia l'alegria que tenia antes. O sea, a lo millor estava molt bé en els amics i tal, i tornava a casa i veia ma mare i ja m'entrava també un pesar del que no tots els dies, en tot moment, però de quan en quan sí la veia ella i m'afectava molt veure-la en l'estat que estava de depressió. Sí, ma mare sabia més que el retor, segurament. Pues, jo anava als escolapios, els 3 primers anys. En els escolapios a mi me feien un lavado cerebral, vamos, per la dia tenia que arribar, si no arribava a missa, tenia que pagar punts. També al matí, també en el recreo, t'agarrava algun retor i començava a parlar-te també de que tenies que ser bueno, que tenies que ser tal, que coses que no venien molt a cuento en un recreo. I al final allò va ser, no sé, un dia, ho contaré, per això m'hagueren tret igual, era ja el tercer curs, y un retor que era de ciencias me preguntaba de qué color era el coral. Jo alcé la mà i dije blanco. I em va dir que era un burro y tal, ven para acá, tal. Y yo agarré el libro allí y dije, mira, aquí en el libro dice las playas blancas de coral, i jo no sé més. I tots es ficaren a riure, me pega una bofetada i ma mare diu, no, ja no, la curs que ve ja no vas més als escolapios. Ella no estava, que me pegaren, ella jamás m'havia pegat res, ni un carxot de res. I que vinguera uno i perquè li diguera jo la veritat me pegara una bofetada, perquè pegar una bofetada és però bofetades de veres, no és que després ja passé a l'institut i a l'institut ja sense ningú problema. Comencé primer volia fer-me aviador i vaig estudiar per entrar en l'Acadèmia General de l'Aire, però ja estava matriculat i ma mare va dir que d'aviador no, que no tenia prou, sol li faltava que s'estrellara el seu fill i que no podia ja aguantar una cosa així. I entonces vaig ir lo de ingenieros de telecomunicación técnicos i vaig a treballar tota la vida en Telefunken. Pues que era molt treballadora, que era molt bona i que tenia a tot el món el tenia sempre, jo crec que no tenia enemics, i els enemics que va tindre, jo no sé si seria envidia o què, però els que feien les denúncies quan acabava la guerra eren inclús amics d'ella. Després de la guerra, quan ja ma mare la destituïren i entonces ja va ser la cosa un poc més dura i la que jo ja pensé que el que li havien fet a ma mare era algo que no cabia en ningú, que era algo tan ruïn i tan... perquè havia estat una dona que havia sempre fet el bé a tot el món, que havia ajudat a tot el món, i que el resultat fora ese, per mi va ser una indignació. No és que ho diga, però és que jo crec que en el fondo això és lo que diria jo. Sí, de lo que a ma mare li han fet és algo que no se m'olvidarà. Tant com ma mare, crec que poques mestres poden haver-ho fet. Perquè a part que ma mare era molt intel·ligent, era molt bona i a més és que amava a l'escola, li agradava l'educació
i volia molt a les xiquetes. Les volia com si fos sa mare.